Hola, ara ensenyaré un ou que vaig fer amb vinagre, amb 1 litre de vinagre i tindràs que esperar 2 dies. Ara l'Alejandra i l'Arlet passaran l'ou perquè si algú vol tocar o ¿alguna pregunta? ¿Alguien? ¿Qué número de Joel. Es que hi ha una cosa molt... La Gemma. No, no está la Gemma. ¿Qué tiene dentro? Que hay una cosa amarilla. Es la clara. Mira, és la clara. Què té? Això d'aquí, Joel, és la clara. Això d'aquí és la clara. I a dintre està... Ho veus? Aquí serve. Ai, sí, passa. Dos filos que descubren. ¿Qué es eso? ¿Cómo se llama? La clara. ¿Qué es lo Lo que llevan los huevos. Es la clara. Sí que se puede tocar, pero con cuidadito, que si no se va a romper el huevo. Es un huevo. Sí. Aquí estoy. El pollito es frío. Qué bien huele. ¿Qué es esto? Toda la clase y es la receta.
Quants minuts tarda això a fer-se? 2 dies fins la tarda. Bueno, fins la nit. Com pots fer-lo? Doncs, amb Una olla? on es posa per... A congelar. Jo tinc una pregunta. I puc fer una pregunta? Un termo de Sí. vidre i poses a l'ou con molt de cuidado perquè no se trenqui. Poses 1 litre de vinagre i t'esperes 2 dies. Això és menjar? No. ¿Por qué no se menja? No, és per... Escoltar. Sí, per escoltar. I si cau... I si cau un gran marge, no? Va, des d'aquí? Doncs això és un gran marge. I si no se menja? Que no es menja. Que no es menja. Rebota això? No. Però si no pots tirar-lo... Mira, Això ho fan a la sal. I per què no ho fas així? A veure si ja... Així. no, No, perquè si no faria pas i pas, i ja estaria. I la carpeta de rebota. La carpeta A ver, con la carpeta y así. puedes hacer 24 veces la misma receta a tots. Aquí hi ha 24 ous. No, Què has dit? que si pots fer 24 receptes per tots. Que us copin la recepta a tots? Sí. Sí. No. Aquesta seria el classe. Posa en castellà. 23. 23, però el Julen ja la té. Si el Julen ja la té, quantes 22. No podríem sense l'Oliver. No, 24 per el Kilian. No. ¿Y para el Adrián? 21 serà. ¿Qué pasaría? Dinou somos. Somos 19. Però a què sap? ¿Qué pasaría si... Julián. ¿Qué pasaría si se puyara contra un pincho y rebotara? Un moment, torna-ho a dir. Me refiero a una puya. Está. Sí, se puyara ahí. Una aguja. ¿Qué pasaría? Se explotaría. ¿Y qué pasaría si... ¿Y qué pasaría si... Kilian, tu l'has tocat? Sí. L'has tocat? Has vist que és tou? No lo toca a fondo, sí. Vale. Jo no l'estic apretant molt. La podem Veus? Què passaria si això que és així una mica tou? Com els músculs. Clar, molt bé. Ah, Amb un i- punt, amb una punxa, plum. Què creus que passaria? Se explotaría. Molt bé. Y Mariana, apunta. A ver, Sara. A ver, Sara y la canción. Molt bé. Us agrada? Ai, cuideu un moment, sisplau, que no ha acabat el Julen i l'Alèxia. L'Alejandra i l'Alèxia. Hola, Alèxia. Això són uns conills que em va tocar al kinder. Ara passaran l'Alejandra i l'Arle si voleu tocar-ho. Doncs digue-li. Com va agafar